Les eleccions generals han deixat una majoria absoluta pel Partit Popular al Congrés dels Diputats i a la Cambra del Senat de Madrid, amb la victòria del candidat i futur nou president del govern espanyol, Mariano Rajoy. A l'Alt Penedès, Convergència i Unió guanya unes eleccions generals per primera vegada amb 18.499 vots, uns 4.000 vots més que el 2008, mentre que el PSC pateix una forta davallada amb 11.000 vots menys que ara fa 3 anys i es queda com a segona força. A Vilafranca, Convergència ha guanyat amb 6.219 vots, per davant del PSC i el Partit Popular. Per poblacions, Convergència guanya també a la majoria, excepte Santa Margarida dels Monjos, Mediona, Castellet i la Gornal, Olesa de Bonesvalls i Torrelles de Foix. La regidora sadurninenca del Partit Popular, Dolors Montserrat, serà l'única diputada a la comarca al Congrés dels Diputats. Pel que fa al Baix Penedès, i malgrat perdre gairebé 9.000 vots respecte a les darreres eleccions generals, els socialistes, amb 12.400 vots, es mantenen com la força més votada per davant del Partit Popular i Convergència i Unió. Per poblacions, el PSC guanya les 3 principals, el Vendrell, Calafell i Cunit, a més de l'Arboç, Santa Oliva i el Montmell. Convergència torna a quedar com a tercera força a la capital, al Vendrell, i per només un vot també ho és a Calafell. Per primera vegada, el convergent Jordi Jané guanya tota la província de Tarragona i seguirà al Congrés dels Diputats. I la regidora socialista d'Albinyana, Maria Jesús Sequera, entrarà com a senadora. Finalment, el convergent Josep Maldonado tornarà a ser senador, aquesta vegada per designació directa del Parlament. Nosaltres, ara més que mai, el que hem de fer és fer valer aquesta força que hem obtingut, fer-la valer en positiu, defensant Catalunya, defensant tots els interessos dels que hi viuen i treballen, amb l'objectiu d'ajudar que sortim de la crisi com més aviat possible. El meu sincer agraïment a tota la gent que ha confiat en el PSC a la comarca. Per les dades que hem pogut veure, ha estat la comarca on millors resultats hem tingut aquí a la província de Tarragona i serà per mi un orgull defensar aquest territori a Madrid, al Senat. Per nosaltres la satisfacció més important és que hem aconseguit ser la primera força a Catalunya. Mai havíem aconseguit en unes eleccions general ser la primera força, Convergència i Unió, aquesta vegada ha sigut possible. Per tant, això és una satisfacció màxima. D'alguna manera demostra que hem estat la primera força i som la força que ha de liderar aquí la política catalana. Hem aconseguit al Partit Popular a nivell estatal els objectius que ens havíem marcat, que era tindre una majoria àmplia, una majoria absoluta, que ens permetrà governar sols, on la voluntat del Partit Popular és d'arribar a consens amb totes les forces polítiques i poder tirar-ho de forma consensuada mesures per afavorir la reducció de l'atur i el creixement econòmic. La nostra visió clarament és que hi ha una força que ha guanyat clarament, no? La dreta en general, però en particular el Partit Popular, que és qui governarà amb una majoria molt absoluta. I això ens preocupa, i ens preocupa perquè és un partit polític que no ha ensenyat les seves propostes, no les ha explicat, i per tant haurem de veure en els propers dies com es concreten aquests compromisos, no?